No ens faltarà un punt d'extravagància, Tots els diumenges al centre de València podreu disfrutar del millor teatre extravagant. Ja ho veuen, tenim el recorregut ben claret. No debades servim de guia a Pep Sellers per a mostrar-li les últimes novetats arquitectòniques de València. En el viatge d'avui tenim un lloc preferent per a entretindre els xiquets, els contes dels germans Grimm, un fum d'històries per a ficar en acció la nostra aventura. Totes les propostes al Teatre Escalante captiva el públic més menudet. Els 25 anys d'experiència es fan notar amb la qualitat dels seus muntatges i amb ells comença la nau. Música clàssica i humor. S'havien plantejat alguna vegada aquesta combinació? La companyia Illana sí ho han ficat en pràctica amb un total desconcert d'un quartet de corda que reinterpreta amb mestria clàssics com Pachelbel, Falla, Mozart, Händel i, com no, Paganini. Bueno, com veuen, Fiebre del Sábado Noche s'ha convertit en tot un clàssic del cinema musical, malgrat la seva joventut. I amb este musical obrim la nostra agenda perquè aporta moltíssimes propostes musicals. Efectivament, Fiebre del Sábado Noche alça el teló a València amb cançons i coreografies que formen part de la memòria col·lectiva d'unes quantes generacions. Esta setmana recala en la nostra comunitat una de les gires de més èxit d'este any, Un Dios salvaje, i es presenta amb 4 arguments: Maribel Verdú, Aitana Sánchez Gijón, Pere Ponce i Antonio Molero. Ho tenen clar? Han vist alguna vegada un DVD amb els comentaris del director? Ja saben, d'eixes que van subtitulades i que el director comenta com s'ha fet la pel·lícula? Bé, doncs això també és possible al teatre. Espera, Sònia, dis-ho més convençuda. Això també és possible al teatre. Ho has de dir amb més ànim. Això també és possible al teatre. Posa-li una intenció més contundent, més, no sé, això també és possible al teatre, te diria. senyores i senyors, i que ho podran comprovar a l'Art de la Fuga, un muntatge espectacular al Teatre Rialto de València. Ai, me'n recordo quan era xicoteta, hi havia una cosa que em feia molta il·lusió per dalt de tot, dels joguets, del cinema, i era que totes les setmanes me n'anava al teatre a veure alguna funció de xiquets, i eren funcions com aquestes. Bart és un personatge de dibuixos animats molt conegut. Fins així els paisatges han sigut extraordinaris i només estem a mitjan camí. Encara queden moltes milles teatrals per davant. Soc un pobre titella! Soc un pobre titella i estic sol al món! Què estàs dient? No estàs sol! Sí, sí que estic sol! No em val ningú! No digues bestieses! Et vull jo! De veres? Ho dius de veritat? Doncs clar que sí! I per a demostrar-te el meu amor, et duré a Festitíteres 2009 a Alacant. Iupi! Anem a Festitíteres! Anem a Festitíteres! La casa... L'actor valencià Pep Sellers habitualment resideix a Alcoi, però ara fa temporada a València amb 3 sombreros de copa. Les funcions el fan freqüentar el centre històric de València i per això mateix nosaltres, que som molt generosos, hem enviat la nostra companya Marta per a pegar una volteta amb ell i fer una xerradeta. Bé, nosaltres també n'anem per avui, No s'obliden de la ruta teatral que els hem proposat avui. De segur que els senta més que bé fer una paradeta teatral esta setmana, així és que vagin al teatre i sobretot no es perguen la nau la setmana que ve.